en la propera República Catalana no ens interessaria buscar una altra manera de gestionar la corporació? Bé, sens dubte que en la República Catalana s'haurà de canviar el model de gestió de la corporació. De fet, l'obsessió durant els darrers 15-20 anys respecte a la corporació de mitjans audiovisuals va ser intentar desgovernamentalitzar-la. És a dir, que el govern no pogués disposar de la corporació com d'un mitjà propi. Perquè la temptació, sobretot quan no hi ha mitjans privats prou forts i prou plurals, és per part dels grups polítics intentar satelitzar com poden els mitjans públics. De fet, la temptació dels partits més grans sempre ha sigut satelitzar els públics i els privats, però en qualsevol cas fer-ho amb els públics. Per tant, el que es va fer des del Parlament en el debat de la llei de reforma de la corporació va ser intentar que el govern no pogués intervenir directament en la corporació. Per això hi havia clàusules dels 2/3 i per això hi havia un Consell de Govern que buscava una representació plural des del Parlament i que es degués al Parlament. Bé, jo crec que la desgovernamentalització es va complir i de fet en la part que em vaig ser responsable ja de l'aplicació d'aquesta llei crec que no hi va haver ingerència directament des del govern durant del 2006 al 2010. Però en canvi el que és veritat és que no es va aconseguir eliminar és la partidització, és a dir, l'intent dels partits de sotmetre els mitjans públics a pressió constant, dient que surt més l'altre que jo, que aquell ha sortit tants minuts i a tants minuts, és a dir, aquest tipus de concepció de pressió sobre els mitjans intentant instrumentalitzar-los. La veritat és que aquesta pressió dels partits és políticament contraproduent i res no molesta tant els professionals del periodisme com el fet d'estar permanentment sotmesos a pressió d'aquesta mena. És a dir, l'altra cosa és que la gent llenci a la corporació reptes dient, escolteu, hi ha aquest tema de la crisi, hi ha aquest tema de la pobresa, hi ha aquest tema de les noves migracions, hi ha aquest tema i tal, per què no hi presteu més atenció i tot això? Però la queixa mai no és d'aquesta, sinó sempre és, em sap greu dir-ho així, què hi de lo mío? I sempre és la pressió buscant el propi benefici en una concepció molt estreta de la política, molt d'aparador i molt de comunicació política, diguem-ne en el pitjor sentit de la paraula. Sí, de fet el que hem de tenir present és que en aquests moments a Catalunya, per exemple, les audiències televisives en un 80%, un 75-80% són de televisions que emeten des de Madrid, a partir d'una legislació espanyola i de la colonització de l'espectre radioelèctric, que és l'espai pel qual circulen les ones en el transport del senyal televisiu. Evidentment el que haurem de fer és recuperar-ho, això, però mentrestant el que ha passat és que hi ha hagut unes grans empreses de comunicació a nivell espanyol, Media3 i A3 Media, que han acabat acumulant amb els seus diversos canals al voltant del 55% de les audiències televisives. Però han pressionat prou els governs com per canviar la legislació i fer desaparèixer la publicitat de la televisió pública espanyola. Doncs aquestes empreses, que tenen el 55% agregat de les audiències, arriben a obtenir més del 85%, gairebé el 90% del pastís publicitari. Aleshores, a part d'aquestes televisions, dels canals d'aquests grups, l'única televisió de tot l'Estat que aconsegueix ingressos per publicitat al mateix nivell o una mica superior al percentatge, el que correspon per la seva audiència, és TV3. Són els canals de la corporació. Aleshores, tu el que no pots fer és agafar aquesta empresa, que és l'única, diguem-ne, que té uns resultats normals en relació al propi mercat, i entregar-li la gestió justament a un competidor que ni té l'experiència, ni té el coneixement, ni té l'estructura, ni té la capacitat de fer-te generar més ingressos, perquè ells n'obtenen en aquests moments en la televisió que gestionen molt menys que tu, 10 vegades menys que tu. Aleshores, quin sentit té externalitzar això per una empresa que és molt més petita que tu i té menys experiència, i té menys pedigrí i menys capacitat d'intervenir? Aleshores, no té simplement cap sentit de caràcter econòmic, no respon a cap mena de raó racional, no respon a res de tot això. L'intenció ha de ser política i ha de ser d'una altra mena i algú l'haurà d'explicar algun dia. No creus que una de les solucions podria al conflicte aquest tindria que ser declarar-ho desert, aquest concurs?
tal com estan les Bé, teòricament s'hi hauria de ser a temps de declarar-ho desert, i jo crec que no està justificat. El plec de clàusules no ofereix garanties per la pròpia corporació, no obliga a qui obtingui aquesta concessió a satisfer uns mínims d'ingressos, no l'obliga pràcticament a res, només l'habilita per a partir del primer dia començar a cobrar unes comissions per uns anuncis que TV3 ja té contractats de fa temps.